Aquest matí es coneixia la decisió del Tribunal Suprem d'inhabilitar el president de la Generalitat, Quim Torra. El Suprem condemna a Torra a un any i mig d'inhabilitació i una multa de 30.000 euros per un delicte de desobediència. La sentència de 133 pàgines ratifica que va desobeir de forma contumaç i obstinada a la Junta Electoral Central, encarregada de vetllar per la neutralitat dels poders públics en les eleccions. Pocs minuts després, l'Associació de Municipis per la Independència ha convocat a tots els alcaldes i alcaldesses a les 7 de la tarda davant de l'Ajuntament. A Cardedeu s'ha fet la concentració davant de l'Ajuntament amb la presència de l'ANC, qui ha llegit un manifest i també diversos regidors de l'Ajuntament han llegit la moció de rebuig que s'ha elaborat des de l'Associació de Municipis per la Independència, que demana el màxim respecte per les institucions catalanes i pels nostres representats escollits democràticament, i on també recorda que la inhabilitació és conseqüència d'uns fets que no constitueixen cap delicte i que estan emparats en la llibertat d'expressió. També s'ha demanat que la moció de rebuig a la sentència sigui aprovada pels ajuntaments catalans en el pròxim plenari municipal que celebrin. Per últim, també s'ha proposat que tots els ajuntaments pengin la mateixa pancarta que el president Quim Torra tenia al balcó de la Generalitat i que l'ha portat a la inhabilitació. A banda, l'ANC ja ha anunciat que tornaran a reprendre les concentracions dels dilluns davant de l'Ajuntament que havien quedat suspeses per la Covid-19. La sala de les columnes ha tornat a acollir un ple municipal després de més de 6 mesos de plens virtuals. El ple ordinari de setembre, però, ha ofert un dibuix força diferent de l'habitual, on els regidors s'han hagut de disposar repartits per tota la sala per tal de mantenir la distància de seguretat. Tot i que el ple plantejava una ordre del dia per enmendar tràmit i amb temes molt tècnics, l'últim punt de la part dispositiva, destinat a l'aprovació del Compte General del 2019, ha generat oposició per part del Partit Socialista. Quesada ha plantejat dubtes pel que fa als resultats de l'exercici, donat que considera que el superàvit que apareix als comptes no s'està reinvertint en millores municipals ni en els ciutadans, motiu per al que han votat en contra. Sabem que l'Ajuntament està en bona situació, però entenem que la gestió es podia fer una altra manera. Els diners podien estar disposats a disposició dels ciutadans per garantir o millorar els serveis, i per tant en aquest sentit el nostre vot serà en contra de l'aprovació. Doncs, bueno, lamento, agraeixo el to, però lamento el sentit del vot anunciat pel grup del PSC i crec que també pel grup de Junts per Cardedeu, perquè en definitiva jo ho he intentat, segurament, com que és farragós el tema, no m'he sabut explicar, no estem valorant una gestió de govern ni d'uns pressupostos que veurem els propers mesos, sinó una fotografia d'un estat patrimonial i comptable de l'entitat. Un altre dels temes que han tornat a aparèixer en aquest primer ple després de l'estiu ha estat la denúncia que va rebre l'actor que representa el personatge del nono per haver fet un petó a un dels espectadors durant la festa major. Quesada ha volgut fer la seva valoració dels fets i considera que no s'hauria de contractar novament aquest actor, que ja fa uns anys que interpreta el famós personatge encarregat de tancar la festa major. Per la seva part, la regidora ha volgut deixar clar que en aquest tema l'Ajuntament ha fet de mediador i que es tracta d'un petit incident que no hauria de protagonitzar una festa major, que ha destacat precisament per un gran desplegament de cultura segura. En mi cas ho vaig a votar. Quatre dies de xerrades centrades al voltant de l'alimentació, la cultura, la cooperació i les desigualtats internacionals. Aquests temes són els que s'han tractat a la tercera edició de la Fira Ecosocial de Cardedeu, aquest any marcada per la Covid. Tot i això, i gràcies a la reubicació d'espais i organització, la fira s'ha pogut fer amb total normalitat, encara que sense parades i sense aquesta proximitat a la ciutadania que hi havia hagut altres anys al fer-ho al carrer. Fem una lectura positiva de com ha anat aquesta fira d'economia social i solidària i de cooperació internacional, tot i que no hem pogut fer la fira de contacte i el protagonisme directe de les entitats, tant siguin les de cooperació com siguin aquells projectes d'economia social i solidària, doncs aquest contacte directe que poden tenir amb la ciutadania de Cardedeu no s'ha pogut produir. Per tant, esperem que en futures edicions puguem resoldre-ho. O sigui, aquest tema doncs, ha quedat pendent i justament tant amb la cooperació, en els projectes de cooperació com en els projectes d'economia social, aquest contacte humà, aquest rostre humà és fonamental, no?
Per tant, esperem que l'any que ve ho puguem corregir-ho. Les xerrades han tingut un seguiment tant presencial com telemàtic. De les que se n'ha fet més ressò han estat la d'Indestructibles, un projecte que ha documentat les històries d'11 nens i nenes de 10 països africans com a reflex dels èxits i reptes del continent africà. I també la xerrada sobre les xarxes alimentàries locals en temps de Covid, on es va parlar d'aquest informe que dona nom a la xerrada i també de l'experiència d'en Pere Artigas com a ramader d'una formatgeria ecològica amb ramat propi. El personal del Gym 10 no ha deixat de treballar des que va començar la pandèmia. Quan les instal·lacions es van tancar pel confinament, els monitors seguien fent classes, però gravades, i es facilitaven als usuaris. Després de 3 mesos van reobrir les portes de les instal·lacions, però totalment renovades, per poder-se adaptar a la nova normalitat. Hem reconstruït una mica tot el gimnàs, hem deshabilitat una sala que teníem d'activitats dirigides i l'hem ampliat per ficar més màquines, llavors tota la sala de fitness ha guanyat en espai, ha guanyat en distància, les màquines estan separades i això és el que ens dona aquesta excepció de poder treure'ns la mascareta fent esport perquè tenim aquestes distàncies de seguretat. No? Una sala de la que fèiem servir per activitats dirigides inhabilitada per aquestes activitats, però hem tret activitats a l'exterior i a part també tenim la sala de sempre on tenim activitats, més la sala de sala. Llavors tenim 3 sales, com teníem abans, una sala que és l'exterior, amb una sala alternativa que la fem servir sempre que hi hagi problemes meteorològics. A les instal·lacions s'ha d'entrar amb mascareta i només es pot treure quan s'està fent exercici. A més, a cada sala hi ha kits de desinfecció perquè cada usuari els faci servir abans i després d'utilitzar les màquines o el material. A part, també es fa neteja periòdica de les instal·lacions i s'ha millorat la circulació d'aire. Com a empresa, el que fem és són neteges periòdiques. A part, vam comprar unes màquines ultravioleta que fan una desinfecció i ho fem periòdicament també. I a part, la circulació d'aire, no? Que la tenim en ple funcionament, no? com mai ho hem tingut. I això el que ens fa és doncs, tenir la seguretat de que sabem que en una mitja de 7-10 minuts cada sala renova d'aire a 100%, no? I això doncs, ens dona aquesta seguretat. Es recomana reservar abans a través d'una aplicació per poder tenir un control dels usuaris, tant per si hi ha un positiu com per aforament. Si no es fa, també es pot accedir a les instal·lacions i a la recepció es fa la reserva perquè quedi constància de l'entrada. Aquest any no hi haurà cursa solidària a Cardedeu, així ho anunciaven els organitzadors durant el concert solidari fet a la Guingueta del Pompeu, amb artistes com Laia Llach, Nini, la Lola Band, Fabian Furman o Joana Casanova. Un acte que ha servit per captar diners per l'ONG Stop Mare Mortum i que només és el primer d'un seguit d'esdeveniments que es faran durant l'any al municipi per seguir aconseguint fons en lloc de la cursa. Del primer moment, quan va començar a sortir la pandèmia, que nosaltres sempre hem organitzat la cursa solidària de Cardedeu, vam veure que podia ser complicat el tema d'organitzar la cursa aquest any i ens vam començar a moure per fer altres actes per no deixar de banda el que nosaltres sempre ens ha preocupat, que és la causa i dels refugiats, les persones refugiades i tot el que està passant al Mediterrani. La decisió, però, no ha estat fàcil pels membres de l'organització. Se'ns planteja un problema moral, ètic, de dir si cal fer la cursa o no cal fer-la en aquestes circumstàncies. Aquest és un acte més que s'ha vist afectat per la pandèmia del coronavirus, però tot i això l'objectiu principal de la cursa, que és aconseguir diners per diferents ONGs que centrin la seva activitat al mar Mediterrani i als refugiats, segueix endavant. El 7è Festival Internacional de Pallasses arriba a Sant Esteve de Palautordera, després de que quedés ajornat el mes de juny per la pandèmia. Ara les actuacions seran en espais acotats, en públic reduït i amb reserva prèvia. Som militants de la idea que la cultura és importantíssima, que com deia en García Lorca, no solo de pan vive el hombre, i per tant la cultura és segura, i nosaltres com a dones i pallasses, jo, amb el recolzament de tot el col·lectiu de pallasses, hem fet els impossibles i tot el que està en les nostres mans perquè aquest festival es celebri. Malgrat les restriccions que patirà el 7è Festival Internacional de Pallasses, les ganes segueixen sent les mateixes que el primer dia. L'última cosa que es va fer al circuit obert al públic va ser el Festival de Pallasses i, per tant, d'això ja fa 15 mesos. I inaugurem amb el que vam tancar.
Per tant, espero que el Festival de Pallassos sigui com una espècie de tap d'una ampolla de cava, perquè darrere d'això puguem seguir fent moltes coses. A la web podreu trobar tota la informació del festival d'enguany, així com horaris d'espectacles i preus. Alguns són gratuïts, però igualment cal reserva prèvia per poder accedir-hi. El Cinema Esbarjo obre de nou les seves portes després de mesos sense programació. El passat cap de setmana van arrencar la temporada amb noves mesures adaptades a la nova normalitat. El principal canvi ha estat l'aforament, i és que de les 157 butaques de les quals disposa la sala, només se'n podran fer servir 78. Una sí, una no, de manera alterna, i a la següent fila, una no, una sí, perquè hi hagi més distància entre els assistents. L'Esbarjo està estructurat en que pots seure cadira sí, cadira no. O sigui que no pots venir a fer manetes ni pauets com es feia abans al cinema. I evidentment, quan s'hi entra has de portar la mascareta durant tota l'estona, i recomanem, tot i que es poden comprar les entrades aquí, que les traieu per internet. Hem trobat un esprai per desinfectar les butaques, que és el que fem entre les sessions, i a més no les marquem, les butaques que es poden utilitzar i les que no, també per un tema ecològic, no? Perquè hi ha hagut espais, aquest estiu vam provar posar plàstics a les cadires, però evidentment generàvem un to de residus que no, vaja, no creiem que sigui la solució. Confiem més en que la gent seurà a la cadira que li toca, serem tots responsables i ens estalviarem de gastar plàstic. Pel que fa a la programació, fins al mes de novembre inclou tres títols del cicle Gaudí: La innocència, Puedes oírme i El meu germà persegueix dinosaures. A més, també hi haurà una comèdia, Todo pasa en Tel Aviv, el documental del mes, Marwa petita i valenta, i el festival Cardo Terror. L'Escola de Música Viola Música ha decidit fer un canvi d'estil i de lloc. Han passat d'espais reduïts a Can Serra a unes classes molt més grans i amb espais exteriors, cosa que els permetrà passar de ser una escola de música a un espai cultural, però sense perdre la seva essència. El que volem és crear un espai cultural partint des de l'Escola de Música, però fer un espai cultural. Volem fer dansa també, estem en contacte amb la Sònia Sánchez, la balladora de flamenc, farà classes també de dansa, d'expressió corporal. Volem fer tallers de cuina, de cuines d'Indonèsia, de cuines de tot el món, perquè tenim una cuina amb un espai com un menjador. Això, volem fer activitats d'estiu, com un casal, no, un camp rock, diríem, de cara a l'estiu, i moltes més activitats, seminaris, conferències, vermuts, tenim el pati a partir de la primavera, ara no perquè el Covid no ens ho permet, però a partir de la primavera volem fer vermuts musicals. A Viola Música seguiran amb les classes de música per a totes les edats i gustos, però mica en mica aniran incorporant més elements i disciplines, com el ball amb l'ajuda de la Sònia Sánchez, o vermuts musicals al pati del nou espai al carrer Esteve Berenguer.